Molt bé. Sí, perfecte, Ismael, se ve perfecte. Bon dia a tothom. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta presentació. Quería sumarme al agradecimiento inicial en la inauguración de la jornada a todos los profesionales, por extensión, a todos los profesionales de los centros penitenciarios. Aquí os pongo solo una pantalla de los que han participado directamente en este proyecto, ¿vale? Yo he insistido muchas veces a lo largo del año en el que lo desarrollamos, que yo solo he podido hacer lo que he hecho y el proyecto se ha podido hacer gracias a ellos, ¿vale? Profesionales de los centros, CAPs de programas, personal del propio centro de estudios jurídicos e incluso de la unidad de programas de intervención, ¿vale? Es decir, no se trata de una investigación al uso a nivel académico, que sea abstracta y ajena a la realidad, sino que era un análisis de un programa que se está llevando a cabo a diario y que por tanto tenía que tener en cuenta todas las variables implicadas. El objetivo, un gran objetivo, como se ha mencionado en la introducción, era evaluar esta eficacia, ¿no? Una eficacia general en sentido de, bueno, el nuevo programa, que ahora os explicaré brevemente su trayectoria, ¿no? Muy, muy, muy brevemente, ¿funciona o no funciona? ¿No? Esta es la gran pregunta del millón que siempre nos hacen respecto a los programas en prisiones. ¿Vale la pena? ¿Tenemos que invertir recursos? ¿Debería destinarse ese dinero a otras cosas? ¿Reduce la reincidencia? ¿Tiene efectos iatrogénicos? Bueno, esta era una primera aproximación a, bueno, lo que se está aplicando para los sujetos con delitos de violencia en general, ¿funciona o no funciona? ¿Vale? Es decir, ¿se hace bien, se hace mal? ¿Habría que mejorar algo? ¿Los cambios introducidos son buenos? Eso haría referencia a este diseño pre-post, ¿no? Es decir, bueno, tenemos unos sujetos que llegan a prisión, van a participar en un programa y llegan a ese programa de una forma. Y el objetivo, obviamente, del programa es que terminen el programa de una forma mejor en una serie de dimensiones que veréis que es un poco lo que tenemos que discutir también entre todos, ¿no? Dentro de los programas específicos, de los objetivos específicos, teníamos conocer cómo eran los participantes en estos programas, ¿vale? Lo veremos, qué mejoras se producían en los participantes, es decir, mejoraban en aquellas cosas que esperábamos que tuviera que haber mejora, mejoraban en cosas que no tenían nada que ver con lo que se había hecho. Por tanto, miramos si había cambios en las áreas que aborda el programa y también valoramos el contenido desde el punto de vista profesional del nuevo programa. Lo veremos todo hoy de forma resumida, prometo no enrollarme mucho con tablas ni datos, ¿vale? Respecto al nuevo programa, se ha mencionado en la introducción que, bueno, nos remontamos a finales o principios de la década del 2000, ¿vale? Finales de los 90, inicios del 2000. Hubo un programa o había un programa en aquella época que era el TEBI, que todos nos hemos quedado con su nombre, aunque ahora ya no se llama igual. Y desde el 2018 digamos que tenemos esta versión actualizada. Como se ha mencionado, el objetivo ahora mismo no es tanto la participación en un único programa, sino el diseño de un itinerario para los sujetos que aborde o se centre en sus necesidades, ¿no? Ese modelo de intervención centrado en las necesidades, que como veis aquí, además del propio programa específico, incluye actividades previas y actividades posteriores al programa, ¿vale? Por tanto, todo esto forma parte también de la nueva realidad y son cuestiones que se tenían que evaluar, ¿no? Si participaban en este itinerario, el grupo control tenía que tener variables similares de inicio, de punto de partida antes del programa. Por tanto, era un poquito más complejo que participación, sino en el antiguo DEBI. Respecto al diseño del programa, os pongo aquí un OK, siguiendo un poco escalas de calidad internacionales, como menciona Redondo en sus manuales. Este era un proyecto, un trabajo, una investigación con un diseño intergrupos, con un grupo de tratamiento y un grupo control, ¿vale? Es decir, teníamos un objetivo o un grupo, un colectivo al que se le aplicaba el programa y queríamos compararlo con un colectivo similar al cual no se le hubiera aplicado el programa.
En este sentido, como os podéis fijar en esta tabla, todos los checkpoints verdes es que se consiguió ese, cubrir esa variable, esa característica necesaria metodológicamente, y la única que nos habría faltado para que fuera un diseño casi perfecto, experimental, con asignación aleatoria a los grupos, pues era esto precisamente, ¿no? Que los sujetos no hubieran sido seleccionados según si podían participar o no en el programa o si iban a participar, sino que hubiera sido puramente aleatorio, ¿vale? Todo lo demás, el tamaño de la muestra conseguido fue muy bueno, 52 sujetos en tratamiento, 42 en control. No hubo una gran tasa de mortalidad experimental, en el sentido de decir sujetos perdidos, bien por el tipo de respuesta a las escalas, o porque dejaran los programas, o porque no quisieran participar, menos del 10% fue. Internacionalmente se pide que haya en torno o menos a un 20%. Se utilizaron 10 herramientas, cuando se pide que al menos se utilice una. ¿Por qué? Porque claro, si no tenemos nada objetivo con lo que medir esos cambios, pues digamos que al final se queda todo en las percepciones de los profesionales, ¿no? Entonces, en este caso, además de esas percepciones, teníamos 10 escalas psicométricas, que ahora os mencionaré un poquito la problemática con todo lo psicométrico. Teníamos grupo control, teníamos evaluación pre-test, que era la misma que se hizo post-test, es decir, no es que partiéramos de ciertas variables al inicio y luego tuviéramos muchas más, sino que se reprodujo el mismo protocolo de evaluación antes y después del programa. Y lo más importante, que esto fue un trabajo que desarrollaron perfectamente los profesionales, era que hubiera equivalencia, ¿vale?, entre los sujetos, entre las medidas, entre grupo control, grupo tratamiento, es decir, que no hubiera grandes cambios, grandes dinámicas diferentes, es decir, variables que pudieran contaminar el resultado, ¿vale? El protocolo no me voy a extender, pero realmente fue motivo de quebraderos de cabeza desde el inicio, ¿vale? Todos los que trabajáis en prisiones y los que hacéis investigación sabéis que elegir un protocolo de evaluación para sujetos que no participan especialmente emocionados con responder a escalas, pues es algo que es complicado. ¿Por qué? Porque necesitamos conocer mucho, pero a la vez necesitamos tener un volumen o un número de ítems suficientemente bajo como para que no abandonen, no se lo inventen, ¿vale? En ese sentido, sí es cierto que se detectaron algunos casos que fueron eliminados porque había respuestas evidentemente aleatorias, ¿vale? Pues, por ejemplo, marcaban un dibujo o marcaban todas las respuestas a todos los test del mismo número, ¿vale? Pero por lo demás se consiguió un protocolo de evaluación suficientemente extenso, ¿vale? Imaginaos que cada una de estas escalas pues mide una dimensión de interés, resolución de problema, habilidades, empatía, ira, impulsividad, distorsiones, estadio de cambio, ¿vale? Por tanto, teníamos una imagen de los sujetos muy completa y a la vez se estuvo buscando las versiones más breves o eliminar aquellos ítems que creyéramos que no eran representativos del colectivo, ¿vale? Pues, por ejemplo, en la escala de distorsiones, la HIIT, pues muchas de las dimensiones o ítems son referentes a delincuentes juveniles y por tanto no nos valían, ¿vale? Entonces hubo que hacer un ajuste entre objetivos y la realidad, que era que no podían estar respondiendo tampoco muchísimo tiempo a las escalas, ¿vale? Y bueno, respecto a los participantes, como os decía, se consiguió muy buen ajuste entre las muestras, es decir, esto era un punto crítico porque imaginaros que después de hacer todos los programas y la evaluación del grupo control y demás, descubriéramos que grupo control y grupo tratamiento eran muy distintos. Claro, cualquier conclusión a la que llegáramos después, pues iba a estar afectada por este problema, ¿vale? Y en este sentido, todo excepto la participación en programas previos, que ahora veréis cuál en concreto, ¿vale? Es decir, no os penséis que venían ya con tratamiento hecho, todo era igual entre ambos grupos. Y esto es muy importante: edad, control del idioma, más o menos tipo de delitos, es decir, eran muy, muy, muy parecidos. Y eso permitió comparar el hecho de que, bueno, partiendo de un punto de partida igual, las posibles diferencias que se encuentren podrían deberse al programa y no a sus variables iniciales, ¿vale? Por tanto, este fue un éxito ya desde el inicio de los propios profesionales que se encargaron de seleccionar a los casos, y como os decía antes, solo podría haber sido
mejor aún el diseño del estudio si una vez tuviéramos a toda la población, no los hubiéramos asignado de forma aleatoria al tratamiento o al control. Este era, sin alargarme demasiado, el esquema de elección de los casos, ¿vale? Es decir, aquellos sujetos que cumplían condiciones para participar en el programa, pues se hizo una revisión de cuáles eran sus niveles de riesgo, cuáles eran sus tiempos de cumplimiento de condena, el control del idioma, ciertas características generales que luego permitió a los profesionales ir buscando sujetos comparables, ¿vale? Es decir, sujetos que no yendo a participar en el programa o que iban a participar en el programa, pero en trimestres posteriores, ¿vale? Por eso se pone aquí T2, T3, T4, ¿vale? Es decir, sería como una lista de espera. Eran sujetos que por características podrían estar en el programa, pero ahora no iban a estar, ¿sí? Y junto a esto, pues bueno, otros sujetos que igual por tiempo de cumplimiento no iban a estar en el programa o no tenían planificado el estar en el programa, pero que se iban incluyendo pues porque participaban en esos itinerarios que os hemos mencionado inicialmente, vinculados a las necesidades, etcétera. Vale, en función de esto se fue haciendo casi caso a caso el grupo control, ¿vale? Recordad que el grupo control eran aquellos sujetos que, siendo similares o iguales al grupo de tratamiento, no hicieron el programa. Aquí tenéis una imagen y tabla de cómo serían estos grupos. Veis, a nivel visual se puede ver que son iguales en todo, casi todo, ¿vale? Es decir, hay una pequeña diferencia en algún matiz del tipo delictivo, pero al final, cuando se cogen los grandes bloques de delito más grave, asesinato, homicidio, están igualados, lesiones. Y luego tema de idiomas, nivel formativo, españoles extranjeros, media de edad, ¿vale? Es decir, fue un ajuste muy, muy bueno y esto nos permitió, en cierta medida, estar tranquilos desde el inicio, ¿no? Es decir, bueno, partimos de un buen inicio. Es decir, son sujetos que son comparables. Ahora vamos a ver si lo que se hace en el programa funciona o no. Respecto al riesgo, tampoco se dieron ningún tipo de diferencias significativas, ¿vale? Riesgo medido con el risk cambio, ¿sí? Es decir, aquí tendríamos las comparaciones en las distintas dimensiones del risk cambio: violencia autodirigida, interinstitucional, reincidencia delictiva general, violenta o quebrantamientos de condena. Y veis que los porcentajes, aunque pueda haber alguna diferencia, ¿vale? Por ejemplo, aquí en violencia autodirigida entre el grupo tratamiento y control, estadísticamente no eran significativas las diferencias, ¿vale? Recordad, esto es lo de siempre: visualmente alguien podría decir, hombre, pero es que tienen el doble o más, ¿vale? Pero estadísticamente no era significativo y eso era lo importante, ¿vale? Es decir, partíamos de sujetos con variables sociodemográficas similares, variables delictivas similares y una valoración del riesgo similar. Lo único que fue diferente, y era un poco algo que no suscitó alguna duda o quebradero de cabeza al final del proyecto ya, era esta participación en programa, en concreto en el de gestión emocional, ¿vale? Es decir, en gestión emocional, efectivamente, el grupo de tratamiento sí tenía más participación y eso nos llevó en algunos momentos pues, a hacer análisis más minuciosos, comparando a aquellos que sí habían hecho este programa o no, para saber si esos cambios que nosotros que os voy a resumir hoy se debían al nuevo programa de tratamiento de la violencia en general o se debía a que habían participado más en gestión emocional, ¿vale? Esto, pensad que son todo variables que nos pueden meter ruido en el resultado final. Todo lo demás, participación en Para y Pensa o Creo en el Cambi, que eran otros dos de esos itinerarios iniciales en estos programas basados en las necesidades, ¿vale? Pues decíamos al inicio, pues tenían la misma participación sujetos en tratamiento y sujetos en grupo control, ¿vale? Bueno, respecto al cambio, entrando ya en cuestiones, ¿cambiaban o no cambiaban? En primera cuestión que quisimos ver es, vale, simplemente en el grupo en general, ¿qué ha ocurrido? Es decir, ¿había muchos cambios o había pocos cambios? Bueno, en general, se daban pocos cambios en el sentido de decir, bueno, no eran grandes magnitudes a nivel de puntuaciones y tampoco eran en todas las escalas. Pensad que de esos 10 instrumentos que os he comentado, pues muchos incluyen 4 o 5 escalas, ¿vale? Por tanto, igual tendríamos 20, 30, 40 dimensiones en total
y solo en estas que os señalo aquí se produjeron estos cambios a nivel de muestra en general, ¿vale? Estoy hablando, todavía no estamos comparando grupo control y grupo tratamiento, ¿vale? Pues bueno, a nivel de distorsiones, que es el HIIT, ambos grupos o el conjunto de los internos en prisión reducían sus puntuaciones en distorsiones, ¿vale? También reducían sus puntuaciones en impulsividad motora. Mejoraban o aumentaban la supresión emocional. Esto lo discutiremos al final, ¿vale? Pero es un problema o una cuestión diferencial que, bueno, en la sociedad o en pacientes clínicos lo deseable es que no haya supresión emocional, pero claro, cuando estamos hablando de delincuentes violentos a los cuales estamos tratando de enseñar a gestionar su ira y que aprendan a controlarse, pues que aumenten su supresión emocional puede ser algo positivo, ¿vale? Porque entendemos que son sujetos cuyas emociones eran negativas o tenían un impacto negativo en los demás, ¿vale? Aumento de habilidades, aumento del control de la ira y menor expresión de la ira, ¿vale? Esto como colectivo. Y luego entrando en las diferencias, os pongo solo las significativas, ¿vale? Comparando tratamiento y control, se dieron cambios en el sentido esperado en la mayoría de las variables con cambios significativos, ¿vale? Algo que discutiremos luego muy brevemente y si queréis ya en la sesión de preguntas lo debatimos, es la magnitud de la diferencia, ¿vale? Es decir, esto es un cambio significativo pre-post, pero si os fijáis, la duda es, bueno, ¿y esta diferencia que hay entre en la escala de distorsiones del HIIT vinculada a consecuencias negativas de lo que hago, es significativa o no? Claro, eso es un criterio clínico, no es estadístico. Es decir, estadísticamente te dice que el grupo de tratamiento ha reducido significativamente su puntuación, ¿vale? Impulsividad, lo mismo, ¿sí? Azules, las líneas azules serían los sujetos en tratamiento, ¿vale? Y estos serían variables en las cuales los sujetos en tratamiento han cambiado de forma significativa desde el punto de inicio al punto post-tratamiento, ¿vale? A la evaluación post-tratamiento. Por tanto, menor impulsividad motora, mayor reevaluación cognitiva, pero sin embargo veis que se quedan en el mismo punto, es decir, han mejorado, pero el punto final puede ser igual, en este caso han mejorado en empatía y el punto final es diferente, es decir, tampoco es tan sencillo como decir han mejorado o no han mejorado y esto será algo que lo llevaré luego a la discusión, ¿vale? Pero bueno, tenemos estos cambios significativos que lo que veis nos viene a reflejar las gráficas es que, bueno, que sujetos en tratamiento y sujetos en el grupo control en algunas de las variables, digamos que van en dirección contraria, ¿no? Es decir, en empatía, por ejemplo, los sujetos en tratamiento habían mejorado, los sujetos del grupo control habían empeorado, ¿vale? En habilidades, ambos iban hacia arriba, pero de forma significativa solo el grupo tratamiento. En precontemplación, que sería una variable de punto de partida, es decir, cómo de conscientes son de que tienen un problema, quieren cambiar, etcétera, es decir, eso que estaría relacionado con la motivación para el cambio, pues veis que la línea azul es descendente, es decir, menos precontemplación en el grupo de tratamiento y sin embargo más precontemplación en el grupo control. Por tanto, el grupo control tendría más puntuación en esa sensación de decir, bueno, igual no tengo tantos problemas o igual no necesito tratamiento o igual le ha reducido la motivación para el cambio, ¿vale? Simplemente esto, lo que os quiero reflejar es que los cambios no son siempre lineales en todas las dimensiones y también influye el punto de partida y el punto de final para saber si es significativo o no, y esto os lo comentaré más adelante, ¿vale? Temas de ira, lo mismo, pues veis en algunas que se cruzan las puntuaciones, menor expresión de la ira, pues estos se quedan un poquito más, control mayor, digamos que simplemente se mueven de forma paralela, ¿vale? Esto son curiosidades que, bueno, tampoco me detengo más, ¿vale? Y cambios en el riesgo. Bueno, en el riesgo lo que vimos es que, pese a estos cambios pre-post en las herramientas, por la dinámica de aplicación también o las variables que se tenían en cuenta, se dieron pocos cambios a nivel de etiqueta final del riesgo, ¿vale? Tenéis que pensar que, bueno, por un lado hace falta que se haya aplicado nuevamente el instrumento, el RISC-AMBI en este caso, que el RISC-AMBI sea sensible a esas cosas que han cambiado durante el tratamiento,
que el profesional las etiquete bien, es decir, hay una serie de circunstancias que influyen también en la etiqueta final o categoría final del riesgo, ¿vale? Y en este caso la conclusión era que, bueno, en general había pocos cambios en el nivel de riesgo, no había diferencias en ambos grupos, es decir, ambos grupos en caso de cambiar o mantener estadísticamente lo hacían igual, ¿vale? Recordad que el concepto estadístico es, bueno, matemáticamente te está diciendo que son iguales, pero a nivel visual lo que sí veíamos era que el grupo de tratamiento tendía a cambiar en un sentido más positivo, ¿vale? Pues, por ejemplo, niveles de riesgo alto, ¿cuántos se mantenían en el alto en el grupo de tratamiento? Pues un 60% frente a un 66% en el grupo no tratado, ¿vale? Entonces, había más sujetos que permanecían en una etiqueta negativa en el grupo control que en el grupo tratamiento, ¿sí? En el nivel de riesgo medio, bueno, pues el 45% de los que estaban en tratamiento, veis que las cifras son pequeñitas, ¿eh? Pero bueno, 45% se mantenían, 50% en el que no han sido tratados, o en los niveles bajos, por ejemplo, todos los niveles bajos permanecieron en nivel bajo en el grupo tratamiento, y sin embargo dentro del control pues hubo un caso que sí incrementó su riesgo, ¿vale? Son casos pequeñitos, pero, o pocos, pero serían esas tendencias, ¿no? Es decir, bueno, pese a que estadísticamente no hay un cambio, se percibe cierta mejor estabilidad o un cambio más positivo en los sujetos en tratamiento. Una segunda parte, un bloque paralelo, era revisar el programa, si os recordáis al inicio, con esos objetivos. Para eso lo que hicimos era pues, un diario de sesiones en el cual los profesionales iban anotando cualquier incidencia, cualquier problema, si se había aplicado la sesión de forma rigurosa tal cual lo ponía en el manual o si se habían hecho añadidos. Y esto sería una gráfica resumen, ¿vale? Un índice problema de 0 al 10, había 5 centros opinando y en función de la crítica que se hubiera puesto o el comentario que se hubiera puesto a cada sesión, pues se le asignaba un 0 si estaban, disculpad, un 0 si estaban perfectamente de acuerdo, alineados con el programa, un 1 si había ciertas sugerencias de mejoras y un 2 si radicalmente detectaban un problema, solicitaban el cambio, solicitaban anular algún apartado, modelo, ejemplo, etc. ¿Vale? Entonces aquí la lectura sería más a mayor valor rojo, a mayor franja roja, más problemas en esas sesiones y por tanto esto nos indicaba aquellos objetivos de mejora del nuevo programa, es decir, aquellas sesiones en las cuales no hay ningún comentario negativo, sugerencia o cambio, pues digamos que son sesiones que se podían mantener tal cual y aquellas con más comentarios o sugerencias o cuestiones negativas, pues eran sesiones que podían merecer cierta revisión en un futuro. Con eso, además, se hizo un desglose de los comentarios, y bueno, aquí tenéis unos ejemplos, que todo esto lo que se ha pasado es este año a un proyecto de Batabat, en el cual los propios profesionales de los centros están participando en esta reelaboración o rediseño o mejora del contenido del programa, ¿vale? Es decir, no es que sea un programa nuevo, sino que se van a hacer esas modificaciones que ellos ya detectaron, ¿no? Pues con ejemplos, estrategias, nuevo material, explicaciones mejores para los profesionales o explicaciones mejores para los internos, ¿vale? Pensad que es un material que tienen tanto los profesionales como los internos, ¿no? Entonces, a la hora de trabajar con ejemplos, pues que los ejemplos se adecúen a la edad de colectivo, cosas de ese estilo, que el objetivo es incorporarlos este año de forma oficial a esta nueva versión revisada del programa, ¿no? Veis que, bueno, había sugerencias de los casos, redacción, algunas actividades nuevas de role-playing, del tipo de redacción que se hacía, ¿vale? En esencia, los profesionales fueron poniendo sus anotaciones y al final se hizo una aglutinación de todo lo que ellos habían ido viendo en cada centro con la aplicación, ¿vale? Es decir, es una aplicación, un comentario real de los aplicadores reales de estos programas. Conclusiones y retos,
Y así creo que encajaremos en tiempo y no les quito más tiempo a mis colegas que vienen después, que seguro que necesitan tiempo para explicar todo lo que os van a explicar. Bueno, hemos trabajado, como habéis visto, con indicadores psicométricos. Ha habido cambios significativos vinculados a cogniciones, impulsividad, regulación emocional, empatía, habilidades, ira, ¿vale? En todo excepto, o en casi todo excepto, en el nivel de riesgo. Esto es bueno, a priori, a grandes rasgos. Es decir, la pregunta era, ¿funciona o no funciona? Bueno, pues el programa, a priori, parece ser que produce cambios positivos en aquellas dimensiones que tenemos en mente que tiene que modificar, ¿vale? Si tú estás haciendo un programa centrado en las emociones y mides emociones pre y post, hay un aumento de emociones positivas y disminución de negativas, por ejemplo, imaginaros, pues entiende que el programa es útil o efectivo en esa dirección, ¿vale? ¿Cuál es uno de los problemas vinculados con estos cambios psicométricos? Las puntuaciones post. Como os he comentado, a nivel gráfico veíais que en algunos casos los sujetos tratados y no tratados se quedaban en el mismo punto. Estadísticamente, de hecho, hemos comprobado que las puntuaciones post no son estadísticamente diferentes. Entonces, la gran pregunta que viene aquí es ¿cuál es el nivel de cambio o la magnitud del cambio que es interesante, deseable o requerida en estos internos, ¿vale? Es decir, matemáticamente imaginaros que hacemos unas formaciones en la escuela, en la universidad, y queremos que aquellos sujetos con menores capacidades matemáticas o lectoras terminen el curso con un mejor nivel, ¿no? Aplicamos un programa y decimos, sí, han terminado el curso con mejor nivel que con el que empezaron, pero han terminado suspendiendo igualmente, ¿vale? Entonces esa es la pregunta del millón, es decir, si yo aplico un programa en la universidad o en un colegio, esperaría que aquellos que les aplico el nuevo programa tengan notas buenas o mejores notas, pero que además sean aprobadas, ¿no? Entonces aquí la pregunta del millón es ese cambio significativo o fiable, ¿vale? Hay un índice, el índice de cambio fiable, que podría ser una alternativa para un futuro, para futuros análisis, pero hace falta tener aplicaciones repetidas o masivas en el mismo entorno, ¿vale? Es decir, necesitamos indicadores de puntuaciones en el colectivo y es algo que nos suele fallar. Por tanto, una de las recomendaciones que creo que viene después es que sigamos aplicando siempre que se pueda instrumentos en estos colectivos, ¿vale? Para ponerlos a prueba, para saber cuáles funcionan, para saber cuáles son los puntos de partida en determinados colectivos y a dónde queremos llegar, ¿vale? Es decir, una cosa es que sean diferentes de cómo empezaron y otra cosa es que cuando terminan estén en valores aceptables o no, ¿sí? Por ejemplo, en alguna de las escalas, como os mencionaba, dentro del protocolo de evaluación, nos haría falta tener un criterio claro de qué es lo deseable. Es decir, a nivel clínico, en el RQ, queremos, por ejemplo, que haya poca supresión emocional porque es algo que nos lleva a tener trastornos, problemas y demás, pero en este colectivo entendemos que la supresión emocional es algo positivo y por tanto volvemos a lo mismo. Son escalas que vienen de la población general y que por tanto necesitamos tener más conocimiento de cómo funcionan en colectivos presos, en nuestro caso concreto, que es lo que nos interesa, ¿no? ¿Qué puntuaciones esperamos? ¿Qué puntuaciones son las aceptables? ¿Cuál es el nivel de empatía correcto o deseable después del programa? Y en un futuro, de hecho, como os pongo aquí, comparar ese criterio psicométrico con un criterio profesional y con la reincidencia. Es decir, ¿es suficiente ese cambio que se ha producido a nivel psicométrico como para producir un cambio conductual? ¿O simplemente un cambio que se da 2 meses, 1 mes después de hacer el programa y luego se olvida? ¿Vale? Estas serían esas cuestiones que deberíamos afrontar en un futuro. Es decir, hasta ahora los resultados son buenos, el programa tiene indicadores de eficacia y de funcionamiento y ahora debemos ponernos manos a la obra para saber cuáles son los criterios que nosotros mismos queremos tener de cuando el objetivo se ha logrado, cuál es un nivel aceptable de empatía, de autoestima, de impulsividad, etc. ¿Vale? Respecto a esas recomendaciones prácticas, estamos trabajando ya en las mejoras y correcciones del programa, como os he comentado, dentro del proyecto de Batabat. Una recomendación que se insistía y surge y también se comenta en el informe final es la idea de no incluir dentro del programa participantes de riesgo bajo, centrándonos en esa estructura de programas centrados en las necesidades y demás.
Y este sería una cuestión abordada, es decir, que aquellos que vayan a participar en los programas realmente tengan necesidades vinculadas al programa, entre otras el nivel de riesgo, ¿vale? El hábito de evaluar, es decir, algo que yo suelo detectar o nos suele pasar es que siempre parece que empezamos un poco de cero y lo interesante sería que las cosas se acumularan, ¿no? Que si alguien viene dentro de 5 años a reevaluar alguno de estos programas, pues tal vez pueda disponer de 5 años de aplicación de herramientas con las cuales decir, hombre, mira, pues en general los sujetos antes de los programas presentan estas puntuaciones o esta escala funciona, esta no funciona, ¿vale? Si no, parece que a veces estamos siempre cada año experimentando con cada programa y nos faltan estas cuestiones de fiabilidad intersujetos o intermuestras o fiabilidad TRT, es un montón de datos que nos perdemos a la hora de hacer nuevos proyectos. Y por último, una línea que muy a mi pesar quedó sin poder desarrollarse por limitaciones de la muestra era la evaluación de los programas aplicados a mujeres, ¿vale? Esto es un reto que no podemos eludir, pero en el que es mucho más complicado aún si cabe conseguir muestras representativas, grupos de tratamiento, grupos de control y por tanto os animo a que sea una prioridad en un futuro el poder llegar a estas mismas conclusiones, recomendaciones o matizaciones de los programas, es decir, esto hay que cambiarlo, esto hay que mejorarlo, esto hay que ampliarlo, centrados en la perspectiva de género. Y esto es todo. Como he ido un poco rápido, aunque ajustándome a tiempo, luego tendremos una sesión general de preguntas en la que estaré encantado de poder resolveros cualquier cuestión. Os dejo ahora con los compañeros que formaron parte de ese gran éxito de ese programa y confío en que os resulte de mucho interés. Gracias. Moltíssimes gràcies, és que ricasco, Ismael, per aquesta brillant exposició que, a més, com has dit, al final has aconseguit quadrar amb el temps. T'esperem pel final del debat. Com heu pogut veure, les persones que esteu connectades en remot, en el xat s'ha penjat l'edició en català i castellà de la recerca i també s'ha fet la indicació que al final de la taula que anem encetant ara tindrem el torn general de preguntes i per poder donar resposta a aquestes preguntes les podeu anar formulant ja en el xat per anar-les recollint. Com molt bé s'ha dit, un dels objectius de la recerca també ha estat fer una revisió i una avaluació del que és el contingut del treball amb el conjunt de professionals aplicadors i aquesta serà, com he avançat al principi, la segona part del programa d'avui, la presentació pràctica del programa de violència general. Per fer-ho tenim amb nosaltres el Francesc Clavé Escrits, la Samantha Arbalat Medina i el Javier Alonso Roda. El Francesc Clavé és graduat en Psicologia per la Universitat Autònoma de Barcelona. Des del 2019 està especialitzat en Psicologia Forense i Criminal per la Universitat de Barcelona, l'IL3. Des del 2021, alhora, psicòleg forense i a la Unitat de Delictes Violents al Centre Penitenciari Mas d'Enric de Tarragona. Va iniciar la seva carrera professional en l'àmbit de l'execució penal al Centre Penitenciari de Quatre Camins, on va formar-se com a psicòleg i posteriorment es va especialitzar en la conducta violenta. Ha estat també formant part de l'equip del Centre Penitenciari Brianjú i actualment, com s'ha dit, és psicòleg al Centre Penitenciari Mas Enric. La Samantha Arbalat és llicenciada en Psicologia i màster en Psicologia Forense i Criminal. Té formació bàsica i avançada en EMDR, en adults i bàsica en nens i adolescents. I treballa des de fa 17 anys al Centre Penitenciari Quatre Camins, 8 d'ells com a psicòloga del programa de violència general. I finalment, el Xavier Alonso és diplomat en Educació Social. Fa 14 anys que treballa com a educador social en centres penitenciaris, 12 al Centre Penitenciari Brians 2 i 2 al Centre Penitenciari Quatre Camins. Anteriorment i des de l'any 92 havia treballat en diversos àmbits de l'educació social, com a educador de carrer i animador sociocultural, amb infants i joves en diferents barris de Barcelona, Bon Pastor, el Raval, la Mina, Cantunis,
com a educador en CRAES, Centre d'Acció Educativa de Centres de Justícia, i com a delegat de mesures penals alternatives a la presó. Bé, un cop fetes les presentacions, us cedeixo la paraula en primer lloc. El Francesc Clavé ens exposarà els elements descriptius, crítics i sensibles de la sessió 2 i sessió 3 del programa. La sessió 2, autobiografia del subjecte, i la sessió 3, funcionament de la conducta delictiva. En posterioritat, la Samantha, juntament amb el Javier Alonso, ens parlaran de la sessió 5a, reconeixement del delicte, i finalment, com s'ha dit al començament, hi haurà una presentació d'un cas pràctic d'intervenció complexa, en aquest cas a càrrec de la Samantha Arbelat i del Francesc Clavé. Com vulgueu, podeu començar. Hola, bon dia a tothom. Bé, jo us explicaré una mica el que fem als centres penitenciaris, concretament els que treballem amb la conducta violenta, els mòduls on resideixen aquest perfil d'interns. Faré una breu introducció de la metodologia i el funcionament del programa per situar el context i després explicaré les sessions inicials amb més detall. El programa que duem a terme es diu Programa d'Intervenció en Violència General i bé, la metodologia de la intervenció principalment intervenen dos professionals, psicòleg i educador, terapeuta i corterapeuta. La durada del programa és d'aproximadament entre 2 i 3 mesos i es du a terme en 26 sessions. Els grups són entre 6 i 12 o més participants. És una dada, bueno, aproximada, depèn del centre i del volum, doncs varia, no? Es treballa sota un prisma d'una intervenció de tipus cognitiu-conductual i les sessions tenen una durada de 90 minuts. Val? Les funcions principals, o la funció principal del programa, és sobretot extingir o reduir al màxim la conducta violenta dels seus participants, reduir la reincidència i disminuir la perillositat dels individus. A mode d'explicació breu, el perfil del participant fa referència que tots els que estan inclosos i participen perquè estan condemnats per un delicte de tipus violent, excloent violència sexual i violència de gènere. El risc de reincidència, segons els protocols d'avaluació del risc, és mig o alt i el gruix del participant sempre és un perfil amb un perfil de personalitat amb alts nivells d'agressivitat, impulsivitat i temeritat. També fer referència que poder el perfil d'aquest participant és un pèl diferent d'altres tipologies delictives i altres interns, doncs perquè és un intern contundent, no? Sobretot tenen una marcada duresa emocional, amb baixa efectivitat, baixa empatia, són gent amb una manca de consciència, és a dir, no tenen molta consciència sobretot de les conseqüències i del que suposa la seva conducta, no? Sempre tenen una actitud força desafiant i en ocasions hostil, fet que fa que els programes o les sessions siguin tot un repte i suposen, no?, força dificultat per als professionals que hi participen. Com a criteri, en principi, intentem no excloure ningú, però sí que el programa està dissenyat de tal manera que hi ha un criteri d'exclusió, principalment a pacients o interns amb un trastorn mental sever no compensat, participants que tinguin problemes amb la llengua, doncs, per raons òbvies, i en l'últim punt he fet referència a casos d'extrema dificultat. Aviam, la majoria de gent que participa en aquests programes, en aquest tipus de programes, són casos d'extrema dificultat. Però amb això em vull referir a aquells casos que a títol propi, doncs, segons la valoració que es fa, preferim o considerem que sortiran més beneficiats d'una intervenció individual que no de grup. Val? A continuació us explicaré les dues sessions inicials del programa. La primera és l'autobiografia delictiva
I bé, bàsicament aquesta sessió el que es pretén amb els interns és que ens expliquin, a grosso modo, un resum de la seva trajectòria vital. És una mica una sessió que es dedica a fer una anamnesi de l'intern, val? I intentar entendre quins factors o marcadors han estat crítics de cara al delicte i han influït en la realització de la conducta violenta. La intervenció o el model des del qual s'enfoca aquesta sessió és des d'un model biosocial on es tenen en compte marcadors biològics que la ciència ens ha demostrat que són de risc i que amb el risc entenem perquè augmenten significativament la possibilitat de dur a terme conductes violentes o antisocials i factors de risc socials que també són bastament coneguts per tenir a veure amb aquest tipus de conductes. Val? Menciono que la finalitat d'aquesta sessió és una mica desfer el puzzle de la violència, principalment perquè la violència és un fenomen complex que no respon a una causa concreta, sinó que és multifactorial i per això és important delimitar bé els factors que han influït en cada participant per després poder dirigir la intervenció a les necessitats, no, de l'individu. Com a marcadors biològics principals que tenim en compte de risc, doncs, l'alcohol o el tabac durant la gestació, una baixa freqüència cardíaca, progenitors amb factors de risc, lesions cerebrals, malnutrició durant l'embaràs i a nivell social factors ambientals que són de risc, doncs l'abús de substàncies, absència de figures de referència durant el desenvolupament, abandonament escolar, les influències d'iguals. Val? A continuació, us explico la sessió 3, val? Que no sé si se'm sent bé. Sí, val. La sessió 3 s'explica una mica el funcionament de la conducta violenta i bé, hi ha dos grans conceptes que ells tenen molts problemes en diferenciar, però que per nosaltres són útils per després poder entendre la psicologia del delicte. Val? Aquests dos conceptes són l'agressivitat i la violència. Els interns tenen bastantes dificultats en discernir què vol dir una cosa i l'altra, a part de que també ells associen molt que la violència només és quan tu agredeixes algú, no? Físicament, no contemplen tant el tema psicològic o les conseqüències, no? Aleshores, principalment el que delimitem és la diferència entre agressivitat i violència, sobretot per un element que és clau, i és que l'agressivitat sempre respon a temes adaptatius, és una resposta biològica dels animals i del ser humà i la seva funció bàsicament és adaptar-se al medi, mentre que la violència és un fenomen, com he dit abans, més complex i respon a causes més concretes que tenen a veure amb el control, amb el poder o amb objectius concrets. Val? Fem una diferenciació sempre del tipus de violència utilitzada que ens serveix a nosaltres els professionals, doncs, per entendre millor la gènesi de la violència i després poder intervenir més endavant en detall. Diferenciem el que és la violència instrumental i la violència reactiva, entenent per violència instrumental la pròpia que es du a terme a sang freda, que té un caràcter predatori i és premeditada, mentre que la violència reactiva té un component més en calent, és més emocional i normalment és erràtica, és a dir, no és quelcom que a priori per part de l'individu es volia dur a terme. Val? Aleshores, una vegada establim els factors de risc i entenem quin tipus de violència s'ha utilitzat, establim una mica les bases de la línia d'intervenció futura i ens ajuda en les sessions posteriors a fer un bon anàlisi funcional del delicte i a entendre bé la seva psicologia. A mode breu i senzill, he posat tres petits exemples perquè s'entengui al que em refereixo, no? En el primer cas tenim un individu que tots tres compleixen delictes d'assassinat, una violència instrumental,
però amb una gènesi molt diferent. Val? El primer cas és un individu que, bueno, va cometre un delicte d'assassinat que a priori no detectàvem factors de risc significatius ni a nivell biològic ni a nivell social, i els motius una mica que el van conduir al delicte no els enteníem massa. Però va ser molt, molt interessant entendre molt d'on venia la seva família, els seus pares, els seus avis, a què es dedicaven, com eren. No fem una seqüenciació de l'ADN dels pacients, dels interns, però sí que va molt bé saber de la seva vida, doncs perquè ens ajuda a saber com són a dia d'avui. No? Sabem que la personalitat és algú que és heredat en més d'un 50%, diuen els entesos. Aleshores, bueno, sabent això i sabent que hi havia una experiència traumàtica persistent, doncs ens va ajudar a entendre quin tipus de patologia va desenvolupar després i per què això va influir en la conducta delicte. No? En el segon cas tenim un senyor que, bueno, que també estava per assassinat, un tatuador, i bé, un senyor que a priori venia d'una família obrera, no tenia a nivell d'herència factors significatius de risc, però sí que vam trobar que, bueno, que els pares van estar molt absents, no? I era una persona que, bueno, que durant les etapes del desenvolupament va tenir, doncs això, poc suport familiar, va començar amb abús de substàncies i bé, el factor crític, la influència d'iguals. Doncs això va ajudar a entendre el fet de que els pares estiguessin allunyats, va ajudar a entendre molt el per què ell després va buscar la família en grups de bandes i perquè allà va acabar veient-se involucrat en un delicte d'assassinat. I l'últim cas és un senyor de 50 anys que, bueno, com podeu veure a la imatge, doncs, presentava múltiples factors de risc, tant a nivell biològic com a nivell social. I bé, també va cometre un assassinat en l'àmbit penitenciari. Com veieu, com bé diu el títol de la diapositiva, camins divergents i destins similars. No? Per això la importància d'aquestes sessions, perquè d'alguna manera entenem que tots els participants tenen orígens molt diferents i factors de risc molt diferents, però acaben amb un final molt, molt similar. No? I penso que això és lo interessant d'aquestes sessions, que es delimiti bé, no?, la gènesi de la violència per després, en les sessions posteriors que es treballa en profunditat el delicte, poder entendre la seva psicologia. I bé, per meva acabo aquí, ara donaré pas a la meva companya que us explicarà el cas del reconeixement del delicte. Gràcies. Hola, bon dia a totes. El primer, explicar-vos que volem presentar aquestes sessions. No sé si li he de donar el mando, no? Me'l posaràs tu? Perfecte. Sí? Vale, perfecte. Us volem presentar a la Samantha i jo, la psicòloga i l'educador de Quatre Camins, concretament del mòdul 7, concretament el mòdul en el que treballem la problemàtica específica de la conducta violenta. Us volem presentar l'exposició oral del delicte com una bona pràctica. La presentarem tots dos perquè precisament el programa el fem tots dos. Pensem que és una bona fórmula per tancar el programa, per avaluar els objectius i continguts del programa segons el nostre parell. Aquest tancament el fem mitjançant sessions on l'intern exposa oral i públicament el delicte comès i posteriorment llegeix la carta a la víctima. L'aula on realitzem el programa l'organitzem totalment diferent a com ho fem en les sessions de treball del programa. Col·loquem les cadires en semicercle i fem desaparèixer totes les taules. Fins i tot variem l'horari. Dediquem tot el matí. Pensem que és important ampliar-ho i dedicar tot el matí a aquestes sessions. Paral·lelament coordinem amb la resta de professionals de l'equip, la jurista, la treballadora social, els educadors, l'agenda, perquè puguin assistir
ja que és molt important la seva presència i la seva participació per fer la valoració final i per donar rellevància a l'acte en si. Penseu que aquestes sessions i el fet que participin tots els professionals i que el mòdul d'alguna manera vegi que s'està fent quelcom diferent, ho viuen com que són sessions molt importants, són sessions finals. Aquesta sessió es prepara de manera grupal en el transcurs de tot el programa i de forma individual atenent a les dificultats de cada participant, ja que és un acte en el que exposen el delicte de forma crua. Per tant, és un moment important. Per poder preparar l'exposició del delicte, l'intern haurà de poder explicar els antecedents setmanes abans de la comissió delictiva. Haurà de poder explicar el delicte concret i després fer la lectura de la carta a la víctima. És a dir, l'intern haurà de fer l'anàlisi funcional del delicte, detectarà els factors de risc, les decisions aparentment irrellevants i explicarà la situació personal i social que l'apropaven a la comissió delictiva. Explicarà el delicte sense utilitzar mecanismes de defensa ni distorsions cognitives. Finalment, llegirà la carta a la víctima i en aquesta se centrarà en la víctima i en la responsabilitat personal, mostrant empatia per la víctima. Tot aquest procés es repetirà per cada un dels participants que composen el programa. I cal ser molt curós en generar un clima de respecte, d'escolta, d'intimitat i d'ajuda al company que està realitzant l'exercici. Aquestes sessions són de màxima dificultat i carregades de molt d'estrès. Aquest clima es treballarà al llarg de les 26 sessions que dura actualment el programa. Passem a Samantha. L'exposició oral del delicte és com si fos un examen de final de tot el programa. El Fran parlava del puzzle. Jo els hi parlo d'un moble d'aquells antics que tenen molts, molts calaixos i que en aquells calaixos estan totes les explicacions, tots els factors, tots els motius pels quals ens trobem fent aquest programa i estem parlant del delicte. Si no han obert tots els calaixos, han entès que hi ha dintre de cada calaix, quan arribem a fer l'exposició oral del delicte no funciona, perquè no han pogut entendre bé què és el que han d'explicar. Quan fem l'exposició oral del delicte, d'alguna forma és recordar, reconstruir i reviure el que va passar aquell dia. Aquest dia observem moltíssimes coses, tots els professionals. Estem molt atents a moltes coses que poden sortir en aquell dia. Durant l'exposició oral del delicte, a vegades fem servir el role-playing. No en tots els interns fem servir el role-playing, aquells que poden estar preparats, que estan preparats, que ho han treballat amb ells i que pensem que pot ser beneficiós. Teníem un intern en un dels grups anteriors que havia fet mal al seu fill nadó. Evidentment, en aquest cas, no vam fer un role-playing. Hauria sigut perjudicial, dolorós, no hagués, després hagués sortit al pati i hagués sigut molt contraproduent. Però en la majoria dels casos en els quals estan preparats per poder fer aquesta reconstrucció, fer l'exposició oral del delicte el que provoca és que hi hagi una connexió entre la part cognitiva i la part emocional. Si no, a vegades ens hem trobat que si no fem aquesta feina final, d'alguna forma es queden a la part cognitiva, no? Han après durant tot el programa, ens han sentit, han integrat, però després, quan arriba el moment, no hi ha una connexió amb la part emocional. El fet de reconstruir i reviure-ho des de la part emocional permet tot això. Fins i tot arribem al punt de que escollim entre el grup una víctima que s'assembli una persona, un intern que s'assembli a la seva víctima. Vull dir, si era una dona, doncs ens posem una de nosaltres. Si era una persona d'una determinada nacionalitat, doncs escollim. Vull dir que intentem reconstruir al màxim aquell dia. Això ens permet observar tot això. La primera cosa que intentem observar és si es responsabilitza dels fets violents. Hi ha tres coses molt importants per responsabilitzar-se. És la conducta, el dany i la intenció.
responsabilitzar-me de la conducta i del dany és senzill, no? Al final hi ha una sentència, portem molts mesos treballant, llavors la conducta surt a la sentència. És fàcil, però responsabilitzar-se de la intencionalitat és un procés a vegades difícil, vull dir, en un moment determinat dir, doncs la meva intenció era treure-li la vida, la meva intenció era fer-li el major dany possible, és difícil i els hi costa. També observem l'autocrítica de la pròpia actuació, no? De si d'alguna forma han fet aquest procés introspectiu de veure que allò que van fer va provocar unes conseqüències greus. L'actitud i la predisposició davant de l'exposició. Evidentment, aquell dia estan molt neguitosos, estan nerviosos, és una situació molt especial, són moltes hores. El grup que nosaltres hem tingut ara teníem 19 interns, amb la qual cosa vam estar gairebé 2 setmanes fent l'exposició oral del delicte. Imagineu doncs, el nerviosisme, doncs, pràcticament a vegades estàvem gairebé 1 hora en cada intern. Llavors, bueno, l'actitud i predisposició d'una persona que després d'estar esperant el seu torn 3 dies o 4 dies doncs, que no s'immuta, doncs això ens dona molta informació. La coherència entre la comunicació no verbal i la verbal, no? És molt important veure quina postura, quina expressió. Evidentment, no volem una afectació teatralitzada, però sí que, no? Que aquesta comunicació verbal encaixi i coincideixi amb la no verbal. La credibilitat, quan està explicant el delicte, la ressonància emocional. Justament, no? Si tens davant una persona que s'assembla a la seva víctima, estàs revivint aquell moment, estàs fent, d'alguna forma, estàs reproduint aquell moment i estàs situat en aquell moment, ha d'haver-hi certa ressonància. Identificar i substituir els mecanismes de defensa per mecanismes d'acceptació, no? Vull dir, no sempre. Hi ha hagut en alguna sessió, el dia del delicte, quan estava exposant, no? Exposant el delicte, deia, doncs sí, la meva intenció era matar-lo, no? I fins i tot a l'intern a vegades sobta, no? De dir, realment, no? Soc sincer a mi mateix i la meva intenció era aquesta. I a vegades és en aquell moment en què connecten amb això. Si s'observa capacitat empàtica, la majoria d'interns tenen capacitat empàtica cognitiva. En algun cas, amb trets psicopàtics no la té, però busquem la capacitat empàtica emocional, no només la cognitiva. No? Per això tan important aquesta exposició oral en què hi hagi aquesta connexió entre la part cognitiva i l'emocional. Si es presenta com a víctima, no? Moltes vegades es centra més en les conseqüències en si mateix que les conseqüències a la víctima. Això ho observem durant aquest dia. Si hi ha fantasies de reparació, alguns interns poden dir jo vull que la mare de la víctima em perdoni. Això és una fantasia, no? Vull dir, és molt difícil. Observem també, doncs, a vegades quan la persona diu vull reparar, doncs sé que els diners que pago no són gaires, però d'alguna forma estic reparant, no? Això és més real i més proper al que realment poden fer. I si mostra consciència de canvi. A vegades són petites coses. En el cas que després exposarem el Frank i jo, una mostra de canvi era doncs, fer-se, quan el cridaven pel seu mote de la presó, que té a la presó, doncs ell deia, no, em dic tal. Doncs això és un petits canvis, no? Com poden exterioritzar petits canvis en tot el tema, en tots els factors que han afavorit el delicte. Bé, per aconseguir que aquestes sessions siguin positives i aconsegueixin els objectius plantejats, una de les coses que ens plantegem com a important és treballar l'adequada cohesió grupal. Aquesta pretenem que s'obtingui a partir del compliment de normes molt essencials. La primera, el respecte entre tots els participants. És a dir, respectar el torn de paraula, respectar allò que cadascú comenta en grup i el respecte de la confidencialitat. És a dir, allò que es parla en el programa queda en el programa. Per altra banda, l'escolta activa, ja que permet entendre el meu cas a partir d'exemples dels companys. Entendre el meu comportament a partir d'allò que expliquen els companys. I, finalment,
la col·laboració en els exercicis dinàmiques grupals. Observem veritables relacions de cooperació entre ells. Tots comparteixen un objectiu comú. És molt important també potenciar el vincle de l'intern amb l'equip i a la inversa. Hem de pensar que aquest és un moment molt esperat pels interns, ja que la superació del programa específic els apropa a l'objectiu més desitjat, l'objectiu de l'inici de la cadena permissiva. Aquesta possibilitat de sortir de permís és altament motivadora, però també és altament estressant. És aquí on apareixen molt habitualment dificultats per regular l'ansietat que la situació els hi provoca. Tot i que el programa té un format grupal, serà imprescindible l'atenció individualitzada, mitjançant les entrevistes per generar confiança i per possibilitar la comunicació sincera entre l'intern i el professional. Seran en aquests espais individuals on l'intern podrà assajar i resoldre les dificultats a l'hora d'exposar-se en públic davant els companys i dels professionals. Bé, he de dir que sóc molt fan d'aquesta sessió i llavors quan pensava en els beneficis em sortien molts beneficis. Intentava pensar quines coses podien ser negatives i no en trobava. Sí que si els hi pregunteu als interns, doncs probablement ells us diran, bueno, de fet en un article del periòdico un dels interns va dir hurguen en nuestras heridas. Bueno, podem valorar que sí que hurgamos, no? Però ells ho passen malament, és veritat, però només veig beneficis en l'exposició oral del delicte. Realment, exposar-se davant del grup i de l'equip fa que ells facin un esforç, no?, per assumir la seva responsabilitat. El fet de viure també i veure altres delictes en altres companys també afavoreix l'augment de l'empatia. Vull dir, el veure, quan fem un role-playing amb un altre intern, veure amb una altra la persona que fa de víctima, que intentem també que faci bé de víctima, vull dir, i que reprodueixi també el que va viure la víctima. Doncs això fa que els altres, quan veuen això, també augmenta la seva empatia. Assumir la responsabilitat, no?, quan són conscients del dany que han causat, quan d'alguna forma veuen en aquest mirall el que van fer en un moment de reflexió, de més maduresa, de més responsabilitat, d'alguna forma com veure aquesta pel·lícula, no?, del que van fer, els provoca sentiments que fins ara a vegades no havien experimentat, no?, com vergonya, fàstic. I a més, quan tu els preguntes on sentiu aquestes emocions, són capaços d'expressar-ho, no? Llavors també millora l'expressió emocional. És a dir, el poder reviure i veure en els altres millora tot això. Hi ha una millor consciència i capacitat introspectiva. D'alguna forma, nosaltres no som tampoc espectadors passius. Anem confrontant, anem redirigint. A vegades hi ha llocs on ells no volen anar i nosaltres els portem cap allà. No els agrada, passen malament, suen, hiperventilen, a vegades ho passen realment malament, però aquesta confrontació fa que tinguin millor consciència d'allò que va succeir, no? Reforça el vincle en el grup i amb l'equip. Evidentment, el grup es reforça perquè nosaltres som horribles i els fem passar per aquella situació, però reforça el vincle entre ells, no? D'alguna forma estan vivint tots a la mateixa situació terrible i patint junts i bueno, això els fa que cohesionin més. Amb l'equip també, perquè d'alguna forma nosaltres els acompanyem tota l'estona. Aquelles persones, hem tingut casos realment que la víctima potser era molt vulnerable, una persona gran, un fill, un bebè. Llavors, hem acompanyat molt, no?, tota l'estona amb aquest procés. Llavors, això reforça també el vincle. No s'han sentit sols, no és, bueno, et poso allà i et faig passar una mala estona i ja està, no? Fins i tot en algun moment ha acabat la sessió i un dels professionals ha anat i ha donat una abraçada amb un dels interns i ha dit, ostres, et felicito, no?, et reforço. Et mostro la meva satisfacció i el meu orgull per això que has fet.
evidentment, si aconseguim tots aquests beneficis, disminueix el risc de reincidència delictiva. Quina millor manera de veure el patiment, de veure les conseqüències del que tu has fet que en aquesta sessió? I quan tu has vist això, quan tu has experimentat l'empatia emocional, disminueix el risc de reincidència i augmenta el desistiment delictiu. Vale. A continuació presentarem el cas pràctic. Bueno, el cas pràctic que avui, bueno, tant la Samantha com jo pararem en detall, és, a veure si ara es veu en pantalla, és el cas del, bueno, per no dir noms i no personalitzar, hem volgut titular-lo JC, de 50 anys. Val? Bé, aquest cas és un cas una mica especial perquè, bé, la veritat, l'hem triat perquè tant la Samantha com jo hem treballat amb ell i hem treballat amb ell en diferents etapes de la seva trajectòria penitenciària, fet que bé, resulta d'especial interès, doncs, perquè podem explicar la intervenció en diferents etapes i veure, doncs, com evolucionen o com involucionen en funció del període, val? Breument, perquè us feu una idea del perfil, dels factors de risc i necessitats criminògenes sobre les quals vam considerar adient intervenir, i després deixo pas a la meva companya. El senyor JC era un perfil, un cas molt greu, crònic, una personalitat antisocial. Pels que no ho sapigueu, les personalitats antisocials, doncs, són persones amb un patró d'actuar i pensar persistent de vulneració dels drets i les normes, amb un caràcter explotador dels altres, que fàcilment, doncs, cometen actes delictius i són un greuge per les persones, no?, que tenen al voltant. Bueno, tenia un llarg procés d'institucionalització, més de 30 anys d'internament penitenciari. Això és un factor que el tenim bastant en compte, doncs, perquè a partir de, bueno, està estudiat que a partir de 9 anys, o no sé si 8 o 9 anys, ja comencen a haver, no?, conseqüències per l'individu d'internament ininterromput. Valors antisocials i antinormatius, doncs, el senyor també presentava una marcada socialització, doncs, en contra del sistema, en absència de referents prosocials, i això, doncs, fomenta, no?, encara més aquesta conducta antinormativa i antisistema. L'abús de substàncies, com no, durant etapes del desenvolupament i també dintre del medi penitenciari. I bé, a nivell de personalitat, no explicarem tampoc amb molt detall tota la personalitat, però sí els trets més característics. Doncs parlem d'una elevada impulsivitat, moltes dificultats en anticipar conseqüències dels actes, disregulació emocional, agressivitat i temeritat. També una baixa resposta a la por, que normalment, doncs, esdevé un factor de risc perquè no aprenen de l'experiència i alhora, doncs, no tenen por al càstig. El fet que els fa una mica tenir aquest sentiment d'invulnerabilitat. Val? Bé, no m'extenc més i a continuació la Samantha explicarà la intervenció que durant el 2018, si no recordo malament, es va fer amb ell. Sí, aquesta intervenció va ser el 2017-2018 a Quatre Camins. Aquest senyor, després d'aquesta intervenció, va haver-hi un període molt positiu.
De fet, mirava el risc canvi d'aquell moment i el risc de reincidència violenta era mig, però el risc de violència intrainstitucional posterior a la intervenció era baix en aquell moment. Vull dir, llavors, en aquests casos, parlar d'èxit, bueno, jo parlaria de millora, no? El primer objectiu que jo vaig establir va ser fer un vincle terapèutic i reforçar la confiança en les figures de tractament i d'autoritat. Era una persona que havia estat constantment en primer grau, amb moltes conductes disruptives, moltes conductes violentes dins de la institució. No confiava gens ni en les figures de tractament ni en les figures d'autoritat. I si no dedicàvem un temps a establir un vincle, era impossible treballar amb ell. Llavors, tota aquesta fase va ser una fase llarga, però de poder vincular. També es va fer un treball sobre la història familiar i com aquesta va influir en la seva trajectòria. Això està molt relacionat amb l'altre objectiu, que era acceptar la història familiar i les figures progenitores. A vegades és necessari fer un dol del pare i de la mare que no vaig tenir. Hi ha un present, una distorsió del conflicte de lleialtat, no? El meu pare i la meva mare són intocables i això a vegades no permet treballar. Però és important entendre com va influir la meva trajectòria vital en tota la meva posterior conducta i les meves decisions. Hi havia circumstàncies d'abandonament de la mare, que ell ho vivia d'una manera i que va ser necessari poder treballar-ho amb ell perquè entengués per què aquella mare abandona. Vull dir, hi ha coses que eren molt necessàries treballar i que van ser necessàries i què hi van assumint. Un dels objectius més importants va ser la separació del personatge i la persona. El personatge és una persona que s'ha format a presó i que va associat a un mote, a un apodo, i ell tenia aquest mote. Fins i tot els professionals, tant de tractament com de vigilància, feien servir aquell mote. I ell, quan va entendre que aquell personatge era un personatge que s'havia construït a presó, va començar a dir, no em dic així, em dic d'aquesta manera. Aquest petit canvi semblava irrellevant, però en realitat tenia molta importància. No? Era com iniciar un procés de vull ser, no?, una persona diferent, no vull ser el personatge que soc aquí a la presó. Perquè aquest personatge estava molt associat a una entitat i a una conducta. Una conducta totalment disruptiva, associada a primers graus, associada doncs, a una violència. No? Vull dir, quan mencionàvem, quan algun intern mencionava aquella persona, era, ui, cuidado, no? Llavors, fer aquesta separació va costar molt de temps. I és un treball que no s'acaba mai. Ara no sé el Frank si continuen fent servir aquest mote, però sí, no? Probablement... Bueno. Probablement sí, no? Vull dir que és un treball que s'ha de continuar fent. Consciència del seu perfil de personalitat. Vull dir, no cal dir-li a una persona tens un trastorn antisocial de la personalitat, però sí és necessari fer una feina sobre els seus trets de personalitat. Anar treballant un per un. Una de les coses que jo faig és que amb ell i amb altres interns d'aquest perfil els llegeixo l'informe que jo he fet per la direcció general, pel jutge, per qui sigui, no? Li llegeixo l'informe i com, sense potser no llegir la frase on posa té un trastorn antisocial de la personalitat, però sí tota la seva estructura de personalitat. La veritat és que no els hi agrada. La veritat és que inicialment no ho accepten. Però a mesura que anem treballant un per un, s'identifiquen i diuen, és veritat, no? Veig el reflex meu en aquestes paraules. Treballar un per un tots els trets de personalitat i com han influït en la seva trajectòria és molt important. Un treball de consciència emocional. Com deia el Frank, no? Hi ha una duresa emocional. El personatge aquest que ha estat construït a presó, evidentment està associat a emocions que tenen a veure amb la ràbia, amb la ira, i no estan relacionats amb la tristesa, amb la frustració, amb la insatisfacció, amb la buidor. Aquestes emocions per ells són coses estranyes que ells no entenen, però quan fas aquest treball de consciència emocional són capaços de veure que darrere de l'emoció ràbia, ira, hi ha altres emocions i que no saben gestionar bé. Llavors,
apliquem estratègies, no? Ensenyem estratègies perquè puguin gestionar aquestes emocions. Treballem també els disparadors del consum de substàncies tòxiques. Evidentment, les substàncies tòxiques no sempre tenen, creen un quadre de dependència, no? A vegades ho fan servir per l'avorriment, són persones que porten molts anys a la presó, per la cerca de sensacions, no? Per tenir un dia diferent, per evadir-se. Doncs treballar quines situacions, quines persones, quin pensament, quines emocions em disparen aquesta cerca de substàncies tòxiques. Ensenyem estratègies per resoldre els conflictes sense fer ús de la violència. Això és molt difícil. Porten anys i anys i anys fent servir l'ús de la violència per resoldre qualsevol situació. Llavors, poder ensenyar estratègies concretes per poder resoldre una situació determinada diferent és complicat. Penso que aquesta feina s'ha de fer de forma individual, no? Perquè l'estratègia que li va bé amb una persona, amb l'altra no li funciona. Llavors, és anar, no, com buscant, a mesura que vas coneixent el cas, hi ha el vincle, que vas obrint els calaixos, doncs poder ensenyar estratègies concretes. Intervenció sobre les distorsions cognitives. Són persones que tenen moltes distorsions, sobretot a l'etiquetatge. Jo soc tal i he de fer això. Jo he de fer-me respectar perquè soc fulanito. La culpa és d'aquest senyor perquè, sabent qui sóc jo, com s'atreveix a dir-me res, no? Desmuntar aquestes distorsions també és una feina complexa i que els hi costa molt, perquè ells no les viuen com a distorsions, les viuen com a pensaments totalment reals. Adquirir estratègies de comunicació. Com em comunico? Des de la ràbia, no? Crido, dono cops... vull dir, hi ha situacions a vegades tenim alumnes o ve alguna persona de fora i diu, però quin nivell de tolerància que teniu, no? I a vegades és veritat que no ens n'adonem que realment el nostre nivell de tolerància de la violència, perquè la violència, com deia el Frank, no només és donar un cop, sinó cridar o aixecar-me i amb la meva comunicació no verbal intimidar la persona que tinc davant, també és violència, no? Doncs treballar tot això, sempre mantenint-te, doncs, amb una cara d'impassible, de no m'està afectant tot això, doncs treballar tot això també és important, no? Veure una mica que ells vegin el reflex del que provoquen l'altre, no? De dir, bueno, si ara mateix, en comptes de la teva psicòloga, tinguessis, no ho sé, el fruiter del teu barri, què creus que ell sentiria, no? Vull dir, tot això... mica en mica, no? Anant posant exemples molt pràctics i anar com desmuntant tot això. És molt important fer una feina molt progressiva i molt a poc, però molt gradual, sin prisa, però sin pausa, no? A vegades diem, no, és que aquestes persones tenen una perillositat elevada. Sí, però com podem posar en pràctica tot el que estem fent en el centre? Vull dir, quan comencen a sortir... totes les estratègies que es feien servir al centre, tota la seva entitat, tot el seu personatge no serveix per relacionar-se amb els altres. Aquestes pors, aquestes inseguretats que surten a mesura que tenen contacte amb l'exterior, és molt important poder-les treballar. Vull dir, aquesta feina gradual no acaba quan hem acabat el programa, hem acabat la intervenció, ho has fet molt bé, el risc canvi ha baixat a mig i la violència intrainstitucional... senyor que sempre ha tingut primers graus, de sobte és baix, molt bé, ja, vinga, al carrer, no? No, perquè quan estàs al carrer comencen a sortir aquelles pors que ell no està acostumat a sentir, perquè ell mai ha tingut por al centre, perquè el centre és el seu lloc que ell controla, no? I controla tota la resta, controla la institució. Llavors al carrer comença a trobar-se amb situacions que ell no manega, que no sap manegar, que no controla i que li genera molta inseguretat. És molt important fer aquesta feina molt progressiva i molt gradual. Aquest intern va començar a sortir, va fer moltíssimes, moltíssimes programades, no recordo exactament quantes, però potser, no sé, potser dic entre 50 i 100, moltes. Va fer permisos molt graduals, molt a poc, i en un dels permisos va cabrantar i va tornar a delinquir. I en aquests moments és quan passa
al centre Massenric i el Frank continua la intervenció. Com ha dit la Samantha, aquest any, el 2018, s'evadeix en una sortida programada i està desaparegut uns mesos, fins que, casualment, en aquella època, la Samantha i jo treballàvem junts, i quan a mi em van canviar de centre, al cap d'un any, em trobo que aquest senyor estava intern de nou en el centre penitenciari amb causes noves per robatoris amb violència i sobta, no? Perquè després d'haver estat treballat amb ell durant anys i amb molta regularitat, doncs la sensació és una mica de fracàs, no? Però deixar clar que són persones amb alta complexitat i que a vegades doncs ens movem entre grisos, no? No tot és blanc o negre. Aleshores, quan va arribar al centre penitenciari, diguem-ne que venia una altra vegada amb problemes que semblava que controlava ja del passat, però que, com ha dit la Samantha, doncs el viure a l'exterior o el no superar les situacions del dia a dia. Recordar que parlem d'una persona de més de 30 anys d'internament, és a dir, imagineu-vos la dificultat que suposa viure la vida en societat, no? Llavors, va tornar amb consum actiu. Una altra vegada sembla que havia tornat el villano, eh? Una altra vegada tornava a sortir la part dolenta, no? I, una mica el que es va fer, se'l va incloure en els programes d'intervenció de drogodependències, no tant el tema violent, perquè, vam considerar que... de fet, els companys que van intervenir amb ell van considerar que l'itinerari de drogodependències era l'adient. I es va estar fent un treball amb ell, sobretot en aquesta àrea, i va iniciar una altra vegada acompanyament a l'exterior, mitjançant sorties programades, i se li va proposar un primer permís, que casualment el dia abans del permís em va tocar fer-li una analítica i em va manipular la mostra, fet que efectivament va suposar que deixés de gaudir aquell permís, no? Aleshores, ens vam donar compte que són gent que menteix i que s'ha d'anar molt en compte, no caure en la manipulació i en la victimització que ells constantment utilitzen, doncs perquè, són una mica perros viejos, no? I ja saben com funciona el sistema penitenciari, saben una mica el que demanda el professional, el que demana la institució. Aleshores, s'ha de ser molt curós, no? Amb el treball que es fa amb ells i prestar molta atenció, perquè no és tant el que a vegades diuen, sinó el que fan. Aleshores, això és important, no? Tenir en compte que s'ha de prestar atenció als detalls. Aleshores, el senyor va agafar, es va molestar molt i demés, però la línia d'intervenció va ser una mica la mateixa. Continuar desfent tota aquesta estructura, tota aquesta problemàtica, se'l va incloure de nou a treballar a l'àrea de les toxicomanies ja més individualment, una altra vegada grupalment, i actualment el senyor està en un procés que anirà més a poc, doncs per raons òbvies, l'orientació, la línia d'intervenció futura és fer un acompanyament progressiu, molt pausat i sobretot augmentant les mesures de control, no? Els casos de tanta dificultat a part del suport i l'acompanyament per part dels professionals, és necessari també tenir mesures de control, no? Que d'alguna manera doncs redueixin les possibilitats de problemes futurs. I una mica aquest és el context actual. Amb això, si no hi ha res més a dir, crec que ja donem per conclosa la sessió. Moltes gràcies.